Que sí, hi ha alguns que diuen que no, però hi ha molts que diuen que sí, que la recuperació serà lenta, però que sembla que ha començat, malgrat es continuarà destruint ocupació. Fa 2 anys que vivim la crisi, La globalització, la crisi econòmica, és un problema que jo crec que no és per eludir responsabilitats en absolut, però que crec que no és exclusió de la societat catalana. Fa 2 anys que vivim una crisi... Aquí segurament hi ha un plus de pessimisme... I per què? Miri, segurament jo crec que té relació també, evidentment, amb la crisi econòmica, però també amb altres factors, amb el propi desenvolupament de l'autogovern, amb temes que tenim pendents. Amb la sentència del tribunal? I amb una certa... Vull dir, hi ha persones que aquí li agrada recrear-se les coses que van malament. Que jo no dic que no s'hagin d'apuntar a les coses que van malament, que no s'hagi de criticar, evidentment. Però també, si volem, per exemple, ara respecte a les nevades que hi ha hagut, cal informar, cal explicar, cal prendre ara, extraure conseqüències i caldrà retocar protocols, veure com millorem millor la comunicació, veure que es facin les inversions que han de fer les elèctriques, tractar de solventar el tema dels boscos, veure... Però dintre de no res, la Costa Brava ja vindrà la temporada d'estiu. Ve primer Setmana Santa, que ja és important, però després estiu. Volem traslladar una imatge exclusivament dels aspectes que no funcionen? No, volem que tinguin llum. El volem allargar durant temps. Volem que tinguin llum, president. Això vostè i jo, i segur que molta gent. Perquè si venen els turistes i es troben amb una apagada com aquesta, no tornaran, Exacte. Sí, efectivament. Jo, fins i tot, un dels dies, el dimarts, que visitava, Santa Cristina d'Aro, Sant Feliu de Guíxols i Platja d'Aro. A Platja d'Aro vaig estar en un pavelló, que hi havia gent encara. La nit abans hi havia més, en aquella nit, el del dimarts, hi havia ja res, poc més d'una dotzena de persones. Molts eren estrangers. Molts eren estrangers, per cert, molt contents de l'atenció que havia tingut l'Ajuntament amb ells. No dic de nosaltres, de l'Ajuntament, que era qui ho havia preparat. President... Els ajuntaments han fet tots una gran tasca. Un esforç important. Perquè, miri, el ciutadà a qui responsabilitza és el que té més a prop. I és l'Ajuntament. Jo he estat alcalde de 19 anys. Jo he viscut situacions difícils, també. I per això dic que al marge dels colors polítics, tots els alcaldes han fet una gran tasca aquests dies. Perquè ells són l'administració i el representant que el ciutadà té més a prop i a qui responsabilitza i exigeix. I després a nosaltres. President, divendres vam tenir una cimera per combatre la crisi econòmica de manera conjunta, oposició, actors socials... No en vam treure res clar. S'havia d'assegurar vostè que això no seria un paper mullat? Perquè si sortim d'una cimera on hi ha els sindicats, hi ha la patronal, hi ha l'oposició, i sortim dient no ens n'hem sortit, la sensació de decepció per la ciutadania és pitjor, no? Això seria si el govern no estigués prenent mesures ni prengués mesures al llarg dels propers mesos. Perquè aquí, a veure, no copiem de Madrid. A Madrid hi ha un govern que no té majoria parlamentària. Aquí hi ha un govern que té una majoria parlamentària per tirar endavant les seves iniciatives. A Madrid hi ha un procés de diàleg social encara encallat. Aquí hi ha un procés de diàleg amb sindicats i empresaris que ve de l'any 2005, de la revisió de l'acord estratègic a l'any 2008 i d'un acord signat fa 2 mesos amb els empresaris i els sindicats. 30 mesures. Mesures que afecten a les empreses, mesures que afecten als autònoms, mesures que afecten als ajuntaments, amb les polítiques socials, a l'atur, als autònoms. Tot això s'està començant a desplegar. Tot això està acordat entre empresaris, sindicats i el govern de Catalunya. A mi m'hagués agradat que algunes d'aquestes coses, i algunes més, si s'hagués pogut sumar a l'oposició. No ha estat possible, però escolti, vull dir, això no vol dir que no estiguem treballant i implementant totes aquestes mesures que hem aprovat. Les 30 mesures, aquestes es faran, perquè estan acordats entre el govern, els sindicats i els empresaris. L'escena de divendres fa impensable una cosa que reclamen els sindicats indirectament, quan parles amb els responsables, la patronal, els actors financers, tothom diu aquesta crisi necessita un govern de concentració entre PSC i Convergència. Això és inviable, president? Miri, a mi no me l'han expressat mai.
Doncs a mi sí, I a la reunió, suposo que és a vostè, a mi no... Escolti, no pot ser que a mi m'ho hagin dit, que jo no em moc d'aquestes parets i a vostè no li hagin dit res. A mi no em parlen de govern de concentració, no. No li han dit que una sociovergència seria bona pel país? Bueno, això ho pensen alguns empresaris, però d'això no és ara. Vull dir, ja ho pensàvem fa 3 anys i fa 6 anys. Hi ha gent que pensa això des de fa molts anys, però hi estan en el seu dret, no? Vostè no ho veu de cap manera? Jo no ho veig de cap manera, evidentment, que no ho veig. Hi ha un govern que governa i que té una majoria parlamentària i en el seu moment hi haurà unes eleccions i el poble de Catalunya tindrà que dir la seva i expressarà allò que vol. 21 de novembre, president. 21 de novembre. Què passa el 21 de novembre? No ho sé. Li pregunto, hi haurà eleccions? Hi haurà eleccions aquest any perquè la legislatura acaba aquest any. Seria un bon dia el 21 de novembre? Suposo que és un dia com qualsevol altre. Hi haurà vingut el papa? Qualsevol dia es poden fer les eleccions, això no és... Tenim precedents de tot tipus, excepte els mesos d'estiu i el mes de Nadal, no? Que no hi ha hagut eleccions mai. Descartem juliol, agost... Bueno, mai s'han fet eleccions, jo no dic que no, però vull dir, no hi ha cap elecció que s'hagi fet al juliol i agost, no. President, fons diuen nostres que vostè i el president Maragall, la baralla que van tenir va ser perquè vostè volia eleccions en dia feiner i ell les va posar en festiu. En absolut. No? No tindrem eleccions en dia feiner? No té relació amb la realitat, això. El papa ha alterat els seus plans, president? En absolut. Com més temps passi, més força tindran els extra... A mi em sembla una bona notícia, a més per Catalunya, que vingui el papa, diguem. No, vull dir que perdre's la fotografia de la Sagrada Família... Seria trist pel president, no? Perdre's la fotografia de la Sagrada Família... Per vostè, al costat del papa. Ah, molt bé. Com ho veu? I això? L'impressiona el papa? El papa, bueno, és un cap d'estat i, a més, el referent d'una religió que és la majoritària aquí a casa nostra. I, per tant, jo tinc un gran respecte. President, com més temps passi, més força tindran els extraparlamentaris que li poden prendre vots als convergents i a Esquerra Republicana? És que, miri, jo no hi penso en això. Vostè s'ho creurà o no, però jo no hi penso. Ni penso tampoc en les enquestes. No, les enquestes no li parlava, eh? Vull dir, jo no sé el que passarà amb els parlamentaris. Tot això són especulacions. Sí, però de què passarà. Però no sabem que, bé, la tendència que hi ha els darrers anys, no? Aquí i pràcticament a Europa, és que la participació va a la baixa, no? Això pot afavorir l'entrada de més formacions polítiques? Potser sí, o potser no, ja ho veurem. No el preocupa jo crec que en aquest moment és una pura especulació, hi ha molta gent que no sabem si es presentarà, perquè són especulacions. No el preocupa? Hi ha alguns que l'han anunciat, però altres no ho sabem, no? Que Plataforma per Catalunya, que sí ho ha anunciat, que defensa posicions xenòfobes, arribi al Parlament? Li preocupa això? Bé, em preocuparia per les seves posicions. Òbviament no seria una bona notícia. Espero que no hi arribi. President, Esquerra Republicana ja ha dit que un pacte amb iniciativa amb un nou govern no se'l plantegen. Joan Puigcercós ho va dir el 28 de gener perquè hi ha desavinences clares en algunes qüestions. Això els porten, una, o a tenir bons resultats i que això els permeti governar PSC i Esquerra, o a pactar amb Convergència sí o sí, no? Si volen governar. A veure, la política de pactes en aquest moment no forma part de la meva preocupació. Ara parlarem... Jo el que, en aquest cas, si vostè em pregunta, no com a president de la Generalitat, sinó com previsible candidat, que encara no ho soc, del PSC, li diria que el que aspirem, òbviament, és a obtenir el millor resultat possible. Vostè és un bon intèrpret de José Zaragoza? En quin sentit? És que va dir una cosa en un diari. Va dir... Nosaltres ja hem picat prou pedra, ara ens toca governar sols. Això què vol dir? Això vol dir que fins ara vostès han passat un calvari al costat d'Esquerra Iniciativa? Això és una opinió del secretari d'organització del PSC. Jo crec que l'aspiració de qualsevol formació política és el tenir, i de qualsevol candidat, és, òbviament, presentar-se en les eleccions per guanyar-les i per poder governar amb els mínims condicionaments possibles i per tractar de complir el més fidelment el seu compromís amb l'electorat. Almenys aquestes són la meva voluntat. Però repeteixo, en aquest moment jo no estic en campanya ni en precampanya. Però avui a l'executiva del PSC... No soc encara ni candidat. Sí,
fins al 28 d'abril, no? Em sembla, o el 17 d'abril. Però hi ha llibertat